5 nous projectes més del Pla de Govern. Reconeixement internacional. Construïm les aliances necessàries perquè el nostre dret a la d'autodeterminació i la independència de Catalunya siguin reconeguts en l'esfera internacional. El 1 d'octubre vam votar i vam guanyar. Dret a la d'autodeterminació. Impulsem des del Consell una aliança amb altres pobles i nacions en procés d'emancipació nacional. Catalunya, marc de referència del dret a la d'autodeterminació al segle XXI a escala internacional. Democràcia i no violència. Catalunya al món. Hem de tenir presència i veu internacional. Amb una presència activa en els fòrums i iniciatives internacionals, el Consell serà el legítim representant de la nació catalana i de la seva voluntat d'independència davant del món. Xarxa diplomàtica. El Consell desplegarà una xarxa de delegacions a l'exterior en defensa dels interessos i drets col·lectius del poble català, en el camí cap a la independència plena. Establim estratègies diplomàtiques mitjançant un òrgan assessor. Diplomàcia ciutadana. El Consell dissenya una estratègia d'acció internacional en què la protagonista és la ciutadania mateixa. És una relació de tu a tu, de proximitat, i que crea consciència del vessant social del nostre projecte. Valora els projectes.